Sí, gràcies. Nosaltres votarem en contra. I votarem en contra perquè s'han dit paraules que considero que són bastant greus, al final. La Guàrdia Urbana, la policia de Tarragona, treballa per tots nosaltres i directament treballa per l'Ajuntament. No es mereixen de tenir els defensos de l'Ajuntament de Tarragona? Jo no estava aquell dia. Déu me'n lloc, em va passar. Però sí que hi era. La seva opinió val menys que l'opinió dels altres i per això l'Ajuntament no s'ha de personar. L'Ajuntament escolta l'autoritat i l'autoritat diu el que va succeir i considera, per la gravetat dels fets, que s'ha de personar. Què hi ha de dolent en això? No decidirà l'Ajuntament. No decidirà vostè, ni jo, ni cap poble guàrdia urbana ni el sindicat de civil. Decidirà l'Audiència Provincial. Però no tenen dret a quan els hi passen els fets que ells consideren que són greus i per mi un delicte d'atemptat a l'autoritat és greu. Que és greu, i molt greu. No tenen dret a que el defensi també que es personi en la causa l'Ajuntament de Tarragona, sobretot perquè també és una garantia per tindre accés a la causa, si no, ells només són perjudicats, en aquest cas no tindria accés. Però és que a més a més es parla del corporativisme, no és corporativisme això, és que ells treballen amb tots nosaltres, i el que ells relaten no és com vostès ho expliquen, no van així. Era la tercera tenda que hi anava. No era la primera ni la segona. Jo l'havia fet amb dos tendes d'una prioritat. I en aquella tenda hi treballava gent, que també són ciutadans. I per aquell carrer també passava gent, que també són ciutadans. Ells no tenen dret a que, per exemple, no hi hagi aquest tipus d'actuacions a la via pública. Tenen dret tots. Però quan es contraposen els drets de la persona a Viena, llavors ja és igual, no? Hi ha uns drets que valen més que els altres. No, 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 no. I no oblidem, la via pública, pública, de tots, no només d'una part. I quan fan aquest tipus de manifestacions que vostès, la veritat, són molt donats a fer-les, quan és al revés, els hi fa bastant mal, eh? I això és una cosa que sempre em sap molt greu a vostè, senyor Martí. Perquè jo el respecto molt. L'opinió diferent la respecto sempre, però vostès sempre van una passa més enllà. I només us agrada com s'utilitza el carrer quan és a favor seu. Quan s'utilitza en sentit contrari al seu pensament, no els agrada. Llavors és feixisme. I ja n'hi ha prou d'això també. En aquest cas crec que no està bé demanar que retiri. Jo no ho sé què va passar. Ho dic al jutge. I si l'Ajuntament considera que és necessari personar-se, jo estic d'acord. El senyor Moret, si vol, té rèplica en fase de debat o explicació de vot? Explicació de vot? No, després. Explicació de vot, després de la votació. Perfecte, doncs així passem a votació. Senyor secretari, vol procedir a votar la moció amb l'esmena que ens va fer arribar el grup del seu moment. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? No. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió? No. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans de Tarragona? No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? No. Per tant, la moció es rebutja per 20 vots en contra i 6 vots a favor. Té la paraula als grups que desitgen intervenir en l'explicació de vot. Dels que avui he votat que no, parlava Hannah Arendt quan explicava que era la banalitat del mal. Perquè vosaltres avui aquí, en el vostre vot, heu demanat que l'Ajuntament de Tarragona continuï exercint l'acusació particular contra el Diego, la Laura i el Santi, contra els moviments socials de la ciutat i contra el feminisme als nostres carrers. Heu demanat que la sentència de judici els propers 9 i 10 de novembre tingui un veredicte de culpables i així els tanquin 2 anys a la presó. Segurament alguns ni us n'heu abonat, però és això el que heu votat i en això consisteix la banalitat del mal. I jo em pregunto als culpables de què? De no tenir por? De pintar amb guix un cos del terra per representar les dones mortes per la presó estètica? Culpables de voler més humà en aquesta ciutat? Culpables de no callar? Efectivament, perquè en el regne del silenci no callar és un delicte, que totes les persones que no són mortes estem obligats a fer tants cop com sigui possible. Deia l'Alejandro Fernández d'aquest dia del seu Facebook que la Laia, el Diego i el Santi són culpables de confondre la llibertat d'expressió amb les coaccions, el vandalisme urbano i la impunitat. I les seves paraules feien tot poder conegut. Podien acabar l'Smith. Ell no és bé.
A ell responia Walter Benjamin que per als oprimits l'estat d'excepció va arreglar, i a Tarragona el 2016 encara és així si penseu que un guix pot ser una arma perillosa. Aquesta setmana l'Associació de la Guàrdia Urbana Semit feia públic un comunicat en què exigia a tots els regidors de Tarragona la defensa dels seus treballadors municipals. Ens hi sumem. Quan demanarem, les més brillants que han escrit el comunicat i els regidors que han votat que no, la defensa dels treballadors de l'IMSS, per exemple, amb la presentació de l'Ajuntament com a acusació particular contra l'alcalde Joan Félix Ballesteros i altres en el cas Nipro? Mai. Perquè hi ha temes en què la presumpció d'innocència existeix i altres en què el que es busca són més l'escarment. El cas Félix és dels segons. Passo, però, a llegir un text dels agredits. Arronsada, ajupida, empetitida, ferida, esclafada com un cuble fiscós. Aïllada del món exterior. Un animal em pateja, em colpeja, rabiós. Un animal m'escup insults que responen dins un miserable portal. De lluny, algú clama justícia, però l'animal respon amb un bram que esborra ràpid el reclam. Violada, violada la meva integritat, destrossada la meva dignitat, l'animal no m'ha acabat d'estomacar, i jo no sé on tinc el cap. Una altra bufetada, no m'hi veig el cor, m'aixeco, suplico, exigeixo. Ningú no escolta, un cuc escolta. De cop i volta, tot s'atura. Entrem al cotxe i la gent murmura. Tot ha acabat, però tot just acaba de començar. Mai ens fareu callar, i mai oblidarem els nostres noms. El futur és nostre de totes i tots, i no som cucs, mai ho ha estat. Som persones complexes. Fem, som, parlem, llegim i coneixem entre altres l'obra d'una tarragonina il·lustre que ara té el retrat de la sala dels tarragonins il·lustres, la Montserrat de Colló, que ressona amb aquesta sala avui quan deia «Amollo en la nit, la veu amarga o la veu esperançada, i aprenc a dir que no, que ja no és temps de plorar ni de lamentar-se, ni tampoc el de cercar excuses fàcils, i aprenc a dir que no». Bé, quan va arribar la moció a les meves mans, vaig començar a llegir el relat dels fets, segons el punt de vista de totes les entitats que presentaven, vaig posar les mans al cap. És que aquí hi ha un municipi, aquí ja, arbitràriament, ja s'ha jutjat als agents de l'autoritat, sense cap mena d'oportunitat de que es posessin quines han estat quin ha estat el relat original dels fets succeïts en l'estat policial. Independentment d'això, que sempre he dit i em reitero, no és un lloc on s'han de tractar aquestes temàtiques, sinó que ha de ser jutjat, en aquesta ocasió, aquí encara ens obté més, el que demanen és que es retiri la acusació de l'Ajuntament. Jo el que no entenc és com l'Ajuntament i les persones com a acusació en tots els casos de gent que ha atemptat contra els agents de l'autoritat. O per almenys, se'ls dona l'oportunitat a que siguin representats per l'administració. No ho sé, parlo des de l'experiència com a mosso d'esquadra, quan a mi, quan he tingut un delicte d'atemptat contra la meva persona, a mi el Departament de la Generalitat m'ha ofert sempre aquesta defensa. Sempre m'ha ofert aquesta acusació. I si no es fa, en aquest Ajuntament, en aquesta administració, el que hem de reclamar és que es faci. Perquè evidentment, els agents de l'autoritat han d'estar emparats per l'administració a la que defensen. Perquè senyors, ens defensen a tots nosaltres. Si els trenquen la cara, els trenquen per defensar els nostres drets. I és així. I per aquest mateix motiu, el que estan demanant en aquesta moció no té ni cap peu. Perquè un agent de l'autoritat no té per què estar sindicat. Perquè que jo sàpiga, que està sindicat no és obligatori encara, no?, en el nostre país. Oi que no? No ho és, no? Doncs aquesta gent de la voluntat ve a dir una defensa i va haver de pagar amb els diners de la seva butxaca perquè està treballant per l'administració. És així de clar. A vostès els semblaria correcte que un pare li pegués un cop de puny amb un professor i l'administració no es presonés com a acusació? Sí que sí, li persona. Home, el Departament de la Generalitat s'hi persona o almenys tu ofereix si vols que s'hi personi. Tu ofereix si vols que s'hi personi. Ha de ser així. Ha de ser així. Després que el professor o l'agent de l'autoritat decliri la proposta del departament o de l'administració que representa és una cosa. Però que no s'ha fet aquí l'oportunitat em sembla lamentable. Evidentment, votarem que no vaig conèixer, però no tenen ni cal ni peus. Gràcies.
Sí, té la paraula el senyor Alejandro Fernández. Moltíssimes gràcies. Serà que faré el senyor Bocquet que refereixi de manera més concreta el que ha dit vostè, que no s'ajusta a la realitat, ja li avanço. També comentar, senyor Martí, que vostè cita Carl Smith, que no és en absolut un referent, no? De fet, és el jurista de referència capçalera de l'independentisme en els altres temps, en el seu cas, perquè ho sap perfectament, que és positivista. Però això, vostè i jo, quan vulgui, ja sap que ho podem fer. De manera telegràfica, els quatre arguments pels quals nosaltres hem votat en contra. El primer que voldria traslladar, com a grup polític i també com a govern, és el recolzament sense fissures a la república. Perquè ells tenen com a objectiu, com a feina i com a vocació protegir les nostres llibertats garantint l'ordre, que és l'única manera de garantir la llibertat. I han de sentir que la seva feina està recolzada i reconeguda també pels poders públics, en aquest cas pels regidors d'aquesta casa. Tenen aquest recolzament i voldria deixar-lo palès. La Guàrdia Urbana no són uns agents experts contractats per l'Ajuntament per garantir aquesta seguretat. Són Ajuntament. Per tant, no hi ha la possibilitat que ho plantegem d'una altra manera. Són Ajuntament. La Guàrdia Urbana és Ajuntament. Dos, ha de ser un jutge qui decideixi què passa amb aquest cas. I si, per exemple, aquesta performance suposadament feminista va o no vulnerar els drets de treballadores dones a exercir la seva feina en llibertat. Les treballadores em refereixo a la botiga en qüestió, que sembla ser que no deuen ser dones per alguns. 3. Em sorprèn moltíssim la posició d'Esquerra Republicana, que l'any 2009 formava part del govern municipal, vostè també, senyor Paufré, com a president d'empresa municipal, i que va recolzar fil per randa totes les actuacions del govern. Jo estava a l'oposició en aquell moment i també les vaig recolzar. I 4. Finalment, voldria demanar-li a la CUP coherència revolucionària. Diuen vostès que no tenen por, i em sembla molt bé. Nosaltres tampoc no tenim por. I és molt positiu que tots els que ens dediquem a aquesta educació tan extraordinària que és el servei públic, ho fem sense por. Però després diuen vostès que estan disposats sempre a assumir les conseqüències dels seus actes fins al final. I aquí és on no veig la coherència del tot. Perquè quan arriba el moment d'acceptar el que va passar, diuen que jo passava per ahí, jo no fer res i només portava una tissa. Ja veurem què és el que va passar aquell dia concretament. Ja ho decidiran. Demanem en definitiva que tinguin aquesta coherència, perquè quan toca l'hora d'assumir les responsabilitats, venen aquesta institució i aquest govern que vostès mateixos han qualificat de repressió a demanar que retirin la posició. Ho sento, però és una moció en aquest sentit molt burguesa i de poca coherència intel·lectual, dit sigui de pas. En definitiva, venim aquí a defensar la dignitat de la Guàrdia Urbana, de la seva feina, perquè és, insisteixo, mil i una vegades, l'única garantia d'exercir en llibertat la nostra ciutadania. Gràcies. Gràcies, senyor Fernández. Té la paraula el senyor Pau Pérez. Probablement vam fer algunes puntualitzacions i vam començar pel recolzament que aquest govern ha donat i donarà sempre al cos de la Guàrdia Urbana, que com s'ha dit, i ho tenia apuntat quan s'ha parlat de Guàrdia Urbana, com a que es podia defensar o com a altres coses, és l'Ajuntament. Guàrdia Urbana és l'Ajuntament. I té també té la capacitat de l'Ajuntament sempre estar en la defensa quan hi ha qualsevol atac d'aquest tipus i qualsevol incidència. Està perfectament documentat i la continuarà tenint. En aquest cas va ser especialment greu i va ser precisament l'intendent de la Guàrdia Urbana que va demanar, el cap de la Guàrdia Urbana que va demanar expressament la acusació particular. Una acusació que, i una personació també, senyora Sentís, que nosaltres amb el Jaume primer vam presentar la fiscalia l'informe de la corrupció de les corrupcions i estem personats. En aquest cas tampoc estem demanant responsabilitats civils, però que sí que estem és recolzant exactament el que s'està demanant per part de les defenses de la Guàrdia Urbana. I continuarem amb el tema. Ja el judici es resoldrà i és la que tot el govern continuarà d'aquesta manera. Mirin, l'alcalde de Tarragona recolzarà sempre a la Guàrdia Urbana, sempre en la seva tasca, sempre sense cap mena de dubte. Saben vostè per què des de fa més de 150 anys la Guàrdia Urbana es diu Guàrdia Urbana i no es diu policia local com en alguns altres llocs? Cosa que està molt bé també, però per què? Perquè des de la seva fundació tenia l'objectiu de ser guàrdia, és a dir, cura i custòdia urbana de la ciutat. I aquesta és la tasca que nosaltres li demanem que exerceixi la Guàrdia Urbana. I
ho fa a un nivell de professionalitat d'excel·lència enormes. Enormes, els hi puc assegurar. I conec els seus sacrificis. I quan per Cap d'Any i per la nit de Cap d'Any tots estem celebrant a casa nostra amb les famílies al Cap d'Any, molts agents de la Guàrdia Urbana estan al servei de la ciutat. També bombers, també Mossos d'Esquadra, també urgències. I cal tenir un respecte enorme i infinit per aquests treballadors i treballadores del servei públic. I l'alcalde de Tarragona ho farà sempre. Ho fem amb tots els funcionaris, com hem dit, facilitar la defensa. És evident que ens posem a la seva disposició a càrrec de l'erari públic, això és evident. Però sempre estarem amb el servei, amb la tasca continuada de la Guàrdia Urbana i no dubtarem ni un moment, i més, evidentment, i especialment si ens ho demanen els propis serveis.